Passem al segon misteri. La illa de Creta. En el sud de la illa de Creta, en el sud, trobem un jaciment de fa 130.000 anys. Continuem parlant d'aquesta forma d'Homo erectus. No és la forma actual humana, sinó que és la forma que ens ha precedit. I aquesta illa de Creta està separada per dos trams de 30 quilòmetres. Sempre ha estat separada per dos trams de 30 quilòmetres. Com han arribat aquests instruments, de pedra, en aquest jaciment de Pelàgies. Com han pogut fer-ho? També sabem que hi ha restes d'aquesta mena, d'aquesta antiguitat, a Sicília i a Sardenya. Bé, què tenim? Hem dit, l'etnologia ens pot donar pistes de com es pot haver fet això. Sabem que hi ha balses de fusta i de bambú arreu, a la Índia, a la Xina, a l'Àfrica, a Austràlia. És una possibilitat. També sabem i hem vist que hi ha, heu sentit parlar de los caballitos de Totora, això a la costa del Perú, se'n van a pescar amb això que teniu aquí a la dreta. Són barques fetes de canyís, o de canyes, o de bambús, o en el llac Titicaca, que naveguen amb aquest tipus d'embarcacions. És una altra possibilitat. I direu, bueno, però això és el Perú. Doncs no només. També es fan a Etiòpia. I, atenció, a Grècia. A dalt a l'esquerra, això s'ha fet a Grècia i s'utilitza a Grècia. I aquest d'aquí baix s'utilitza a la illa de Sardenya. Són els Fassone de Sardenya que fins i tot fan competicions amb aquestes barques. I per tant, és una altra possibilitat que queda oberta. Evidentment s'han fet experiments. Fem una balsa d'aquestes i a veure si arribem a la illa de Creta. Es van fer l'expedició Melida, va fer 100 quilòmetres des del sud de la illa aquesta de Quitèria, que és una de les que heu vist, fins a Creta, fins al nord de Creta, el juliol del 2014. Van arribar. Però també s'han fet altres experiments. S'han fet experiments amb una papirela, això d'aquí baix, de papir, de 5 metres i mig, amb 6 remers. Primer ho van fer amb gent inexperta i van durar mitja hora, em sembla. Van haver de recórrer a un club de rem i aquests ho van aconseguir sense cap problema d'anar fins allà. També s'han fet expedicions amb canoes monòxiles, de tronc, teniu aquí la ruta, i malgrat tenir un mar bastant en contra, amb vents de 50 o 80 quilòmetres de velocitat i onades de 2 o 3 metres, també van arribar. Per tant, hi ha possibilitat de fer-ho amb qualsevol d'aquests mitjans que coneixem de transport. Anem al tercer misteri. L'arribada dels humans a Austràlia. Fa 65.000 anys, és de les dates més antigues que tenim d'humans moderns, arriben a Austràlia. I diu, quina és la dificultat d'arribar a Austràlia? Doncs que hi havia aquesta línia que hem dit, la línia de Wallace. A la dreta hi ha cangurs, hi ha marsupials. I a l'esquerra hi ha tigres, elefants, rinocerons, etc. Per tant, aquesta línia ha separat dos mons de fauna completament diferents. No s'ha pogut traspassar des d'abans que existissin els humans. Després hi ha una altra línia, la de Weber, després hi ha una altra línia que tampoc és navegable. Per tant, per arribar a aquest continent que unia Guinea amb Austràlia i amb la greix de tot, Tasmània, havien de passar un estat de mar. I quin és el tema aquí? Doncs que tenim aquests 60.000 anys d'antiguitat a la part occidental, o sigui, a la part contrària per on se suposa que havien d'arribar, i després tenim datacions de 38, de 55, etc., de 39, de 30, i a l'altre costat aquells que us he dit de 800.000. Hi ha una aturada
de centenars de milers d'anys abans no s'atravessa aquesta línia o s'atravessen aquestes línies. I el més antic i el més oriental és aquesta datació de 25.000 en el Salomon Bismarck. A partir d'aquí no hi ha res fins 1.500 anys abans de la nostra era. Per tant, hi ha una altra aturada. Tenen com dos salts de 65.000 anys i després de 1.500 anys abans de la nostra era. Què s'ha de travessar aquí? Doncs avui dia 500 quilòmetres. Allà és anar. Si tot això que està en blau cel estés emergit en aquell moment, tindríem una distància mínima de 70 quilòmetres. Vol dir que no es veu l'altra banda. Vol dir que aquesta gent ha hagut de tirar-se al mar en algun moment, sabent o pensant que pot haver una cosa a l'altre costat interessant. Interessant d'ocupar, i ha de ser prou gent com per continuar visquent a Austràlia, com per continuar sobrevisquent i reproduint-se a Austràlia. Una persona sola, evidentment, no pot sobreviure ni poblar un continent. Bé, sabem que fa 120.000 anys, en les coves, per exemple, de Gibraltar. Aquestes són les coves de Gibraltar, però és per dir-vos que en un moment encara més antic, fa almenys 120.000 anys, tant aquí a Gibraltar com al sud de l'Àfrica, la gent està sobrevivint explotant els recursos marins. És a dir, ja hi ha una familiaritat amb els recursos marins. Navegaven o no navegaven, fins a quin punt es ficaven a l'aigua al mar, però el cas és que sobrevivien amb tortugues, menjant foques, menjant un tipus de recursos que els hem de trobar en el mar o estar directament a la riba del mar. Per tant, quan arribem a Austràlia ja porten els humans 60.000 anys en algunes zones sobrevivint o insistint en els recursos del mar. I a Austràlia, què és el que trobem? Primer, en aquestes zones baixes del nord d'Austràlia, veritables muntanyes o colines de residus de menjar de mar. Corculles menjades, corculles de mol·luscs que s'han menjat i que han constituït veritables muntanyes de fins i tot més de 10 metres, també barrejades amb restes de tot tipus de menjar, cangurs, etc. Per tant, hi havia una familiaritat en aquesta... Veieu? El tamany d'aquestes petites colines, tot això són deixalles de menjar provinent del mar, de corculles de mar. El problema és com van arribar. Per tant, què és el que podem pensar? Quan els europeus arriben a Austràlia, troben que els aborígens australians fan servir aquest tipus de canoes d'escorça. Però, clar, es veu bé, fer 70 quilòmetres amb això, hi ha moltes, veieu, ho veig una mica difícil, traspassar 70 quilòmetres amb una cosa d'aquestes. També sabem que feien servir balses i un navegant espanyol del Renaixement escriu que els aborígens del nord d'Austràlia, els aborígens del Stret de Torres, tenen grans balses com aquesta que veieu en la foto i que fan el trajecte travessant l'Estret de Torres. Clar, no són 50 quilòmetres, i a més hi ha illetes pel mig i per tant no és exactament el mateix, però sabem que ho feien, anaven i venien. També sabem que els malais, els de Malaia, amb les seves barques arribaven al nord d'Austràlia, entre altres coses els hi van portar, per exemple, els gossos domèstics, i s'emportaven gent d'Austràlia, aborígens australians, que es passaven una temporada a Nova Guinea i després tornaven a Austràlia. És a dir, és una possibilitat. També sabem i coneixem que hi ha balses d'aquestes que porten velam. Aquesta és una jangada del Brasil i això, evidentment, podia agilitzar la travessia. No cal que fossin catamarans tan desenvolupats com els de la gent lapita, els polinesis de fa 3.000 anys. Però sí que sabem que a Tailàndia, a dalt, i
sembla que això és... Ah, sí, a Vanuatu la gent feia servir fulles de palmera com a vela i això podia ajudar a aquest trànsit. També sabem, perquè necessitem barques prou grans per portar una família, per portar un parell de famílies. Hi ha catamarans fets amb 2 piragües. Això és de Galícia, no està tan lluny. Era una possibilitat. Òbviament, no han faltat gent que s'han llançat al mar, va veure si això era possible o no era possible. S'han fet experiments de navegar des del sud de Timor fins a Austràlia. S'han fet experiments amb balses d'aquesta mena, amb vela, com veieu, 2 experiments. Van tardar, en un cas, 13 dies, però hem de dir que no van tenir èxit. No van tenir èxit perquè quan ja s'acostaven a aquesta illa del nord d'Austràlia, els guardacostes australians van dir heu de plegar perquè la costa està infestada de cocodrils gegants. Vull dir que era una travessa, al final de tot era molt perillosa i van dir stop, no podeu arribar fins a la platja per si de cas. Bé, és una anècdota. I ara he acabat amb aquest misteri, he deixat aquest misteri i ara canvio completament el tema. Autopistes de mar, camins de terra. Hem canviat de tema perquè passarem a comparar les travesses de mar amb els camins per terra i quina cosa va millor. Passem al quart misteri. El quart misteri és Amèrica. Com hem arribat a Amèrica. Com sabem que hi havia aquest pas, heu vist que es connectava Amèrica amb Sibèria, el nord d'Amèrica del tot amb Sibèria. Llavors, què és el que ha passat aquí? Doncs ha passat que hi ha hagut un corredor de 500 quilòmetres d'amplada, que anomenem, la gent d'arqueologia anomenem Beríngia, perquè avui dia hi ha l'estret de Bering. Podien haver passat per aquí, han passat per aquí animals, els bisons americans de les pel·lis, elefants, el mamut concretament, el cérvol, els ants, però hi ha altres que no han passat, per exemple els rinocerons. Els rinocerons els trobem a Euràsia, però no han arribat a Amèrica. I el problema fonamental és que el pas està barrat. En el moment en què l'aigua està a 120 metres, com és el moment glaciar, els glaciars del nord estan ocupant tot el Canadà i tot el sud d'Alaska. I per tant, aquí no hi ha pas per terra. Hi havia pas per terra fins a Alaska, però ja no més enllà. Per tant, hi ha un pas per terra, hi ha un pont de terra, però és un pont que acaba en un front de glaciar d'1,5 quilòmetre d'altura. Un quilòmetre i mig és... En fi, no és com per començar a pujar a veure què passa. Llavors, sabem que els humans passen en el 30.000, atravessen aquest pont de terra, l'atravessen i queden aturats, de moment, queden aturats al nord d'Alaska. Perquè aquest glaç que veieu aquí, aquest glaç d'aquí, aquesta línieta de puntets, no queda lliure fins fa 12.000 anys. Llavors, podem pensar, s'ha començat a ocupar Amèrica fa menys de 12.000 anys. S'ha esperat, en plan Moisès, que s'obri el gel i passar corrents. Però no, perquè tenim jaciments de fa 13.000 anys al sud de tot d'Amèrica del Sud. Llavors, aquí tenim un problema. Llavors, algun col·lega, sobretot de la part oriental dels Estats Units, ha dit, bueno, això és fàcil. La gent, en el moment de màxim gel, ha agafat barques, ha agafat caiacs i ha fet el recorregut des de França, des del nord-oest de França, seguint el gel, seguint la riba del gel i ha anat a arribar a Nova York. I no és una cosa, diguéssim, folla, perquè hi ha unes puntes de llança que
que s'hi assemblen molt. Al nord de França, inclús aquí a Catalunya, tenim aquestes puntes i tenim el mateix tipus de tècnica de punta, el tenim també com a la punta més antiga dels Estats Units. Però la punta més antiga d'aquesta dels Estats Units és 11.500. Llavors s'haurien estat en algun lloc des dels 20.000 fins als 1.500, que llavors s'haurien repartit per tot i repartit les puntes aquestes per tot. O sigui, aquesta pot ser, és possible, navegar, no sé, deu haver 500 quilòmetres com a mínim, o 1.500 quilòmetres, des de França, vorejant Islàndia, fins a arribar als Estats Units, amb unes canoes, caçant el que trobaves al mar, és difícil. Quines alternatives? Hi ha un col·lega canadenc que diu no, aquesta no és una bona alternativa, hi ha massa navegació aquí, fem una altra possibilitat. Fem una possibilitat que és anar vorejant tota la part occidental del Canadà, aterrant en les petites cales que estiguin lliures de gel. Amb la barca o amb les barques i anar recalant en els llocs on hi ha una petita platja, que s'ha fos, per exemple, el glaciar que hauria caigut en aquella cala, s'ha fos una mica i allà hi ha una cala amb sorra o amb còdols i poden haver-hi foques que s'estan escalfant al sol i podies caçar aquestes foques. I, per tant, podien haver passat per aquí. Efectivament, la costa del Pacífic, si aneu caminant per terra, és molt variada. Hauríeu de passar la tundra, la taiga, el desert de Califòrnia, la selva tropical, el desert d'Atacama, per arribar a baix de tot. Animals diferents, fauna diferent, vegetació diferent, és molt complicat travessar tot això. Però, si agafem la via litoral, el litoral és molt semblant. El de dalt és Canadà, Alaska, i el de baix és la Terra del Foc, on hem estat treballant. Per tant, si no us ho dic, no ho sabreu què és què, perquè és molt semblant. A més, tota aquesta vora és una riba molt rica en biomassa i hi ha, al llarg de pràcticament tota aquesta costa, hi ha una barrera d'algues, els argentins en diuen cachillullos, macrocistis i no sé què més en llatí, i aquí hi ha peixos, hi ha tota mena hi ha una riquesa biològica fantàstica que es pot aprofitar si ets una persona acostumada a anar pel mar i a explotar aquest tipus de recursos. I a més, trobes el mateix tipus de pinníped. Allò de dalt és la costa nord de l'illa de Vancouver i això d'aquí baix és Terra del Foc, és el mateix bitxo. O sigui, és familiar. Tota aquesta autopista, és familiar i la gent amb la canoa podia avançar molt ràpidament si li interessava anar per aquí. I a més, hi ha un recurs que també és fantàstic, que són els mol·luscs, els musclos. Sí, són molt poques calories, cada múscul és mitja caloria, però bueno, si gorres de múscul i al final prenes la panxa i proteïnes sí que en tens. Es pot complementar amb una mica de greix de foca, d'aquestes foques. Per tant, és una possibilitat. Com es pot recolzar això? Quan arriben els europeus, troben canoes en l'extrem nord, la de dalt és una canoa de Canadà i la del sud és una canoa de la Terra del Foc. O sigui, tota aquesta gent navegava. Tota la gent que van trobar els europeus al llarg de tota aquesta costa tenien mitjans de navegació, per tant, no és una cosa estranya. Però què passa? Que
si volem trobar realment els assentaments d'aquesta gent i demostrar-ho de manera claríssima que han passat pel Canadà, el problema que tenim és que ha pujat el nivell del mar i que tot el que estava a la costa avui dia està sota l'aigua i pot estar a 120 metres sota el nivell actual del mar. Per tant, l'única manera de poder-ho demostrar és fer arqueologia subaquàtica i de profunditat, perquè 120 metres és quasi un batiscafre. O bé dragant al fons del mar. I sí, dragant al fons del mar, en aquesta zona d'aquí, en aquesta illa de la Reina Carlota, s'han trobat instruments de pedra. Per tant, a veure-los, aigües. És molt difícil amb un instrument poder fer més conclusions. No tenim un context, evidentment no hi ha un poblat, no s'ha pogut excavar cap mena de poblat per saber exactament de què anava. També sabem que, a part tot, des del nord del Canadà, tot el Carib, la costa del Pacífic, del Brasil, Uruguai i fins a la Terra del Foc, la gent està menjant musclos, està menjant mol·luscs i fan el mateix que feien a Austràlia. Hi ha grans acumulacions, allò és una colina de 22 metres d'alçada, tota de restes de menjar de musclos del Brasil. Totes aquestes són, veieu aquí la figura humana, veieu aquí? Tot això són acumulacions de menjar, a sobre hi havia, en molts llocs d'aquells, a sobre hi havia una cabana gran, i anaven llançant tot l'escombraria allà i anaven refent la cabana i és universal, és a dir, està tota la costa d'Amèrica. Per tant, hi ha una familiaritat en el moment que arriben els europeus i des de fa més de 6.000 anys hi ha una constància de que aquesta gent estan menjant, estan utilitzant els recursos animals del litoral. També sabem, perquè hi ha registres històrics, que construïen piragües monòxiles amb instruments de pedra, com aquí a l'esquerra, i que fins i tot en la canoa portaven foc. I que tenien un domini bastant interessant d'aquesta navegació. Fabricaven canoes grans, com aquesta que veieu de la costa nord-oest del Canadà, i potser fins i tot amb vela. Aquí hi ha un petit problema, que no sabem si la vela l'han copiat dels europeus que van arribar els primers o si ells mateixos van desenvolupar la vela. El tema és que quan arriben els europeus ja dibuixen, ja veuen gent amb canoes amb vela, però la gent va molt ràpida agafant les tècniques que li interessen. Abans que arribin els europeus, aquesta gent ha fet servir el ferro d'alguns vaixells que des del Japó havien anat a parar i havien embarrancat a la costa del Canadà i havien tret el ferro, que ells ho coneixien, i l'havien utilitzat. Abans que arribessin els europeus ja feien servir el ferro, un ferro que el van trobar d'un derrelicte. També sabem que feien servir un altre tipus d'embarcacions, embarcacions amb una estructura de fusta i recobertes d'escorça o recobertes de pell. Aquí a la dreta tenia una del Canadà recoberta de pell, i allò és la típica de les pel·lícules d'índios, recoberta d'escorça, i la de baix és una canoa de la Terra del Foc. Penseu que a la Terra del Foc, també canoes amb foc a dins, aquesta gent navegava pel Cabo de Hornos, que els mariners avui tenen una mica encara de respecte. I no només això, sinó que els mateixos mariners del capitán que porta el barco Beagle amb el Darwin diu que són canoes fantàstiques, són canoes molt marineres. O sigui que reconeixen els mariners britànics, que ja és mèrit, que aquestes canoes eren unes canoes marineres, que eren unes bones canoes. Òbviament també s'han fet experiments, Sabeu, tothom ha sentit a parlar dels anys 40, el Thor Heyerdahl, que s'embarca des del Callao amb la Kon-Tiki i que arriba a Tuamotu en 101 dies i recorrent 4.000 i pico milles nàutiques.
volia demostrar que els americans havien arribat a la Polinèsia oriental. No hi ha cap traça arqueològica que ens demostri aquesta relació. No tenim idea, no hi ha cap indici segur de que haguessin fet aquesta travessia els americans. També el mateix Thor Heyerdahl va fer un altre experiment des del Marroc, des del nord del Marroc, per arribar al Carib. La primera vegada se li va enfonsar la barca, el Ra-1, se li va desfer, manca d'experiència constructiva, tot i que tenia tota l'experiència acumulada de la nostra societat, se li enfonsa la barca. La segona, el Ra-2, fa 6.700 quilòmetres i sí que pràcticament arriba a les Barbados amb aquesta barca. Novament, des d'un punt de vista arqueològic, no podem dir que s'hagi produït aquest contacte entre Egipte, que seria una mica el prototip d'aquesta barca, i Amèrica. Les piràmides, que és una cosa que trobem a Mèxic i que la gent pensava piràmides a Egipte, piràmides a Mèxic. No, és que piràmides també hi ha a la Xina. Hi ha la comunicació entre aquests tres punts. O sigui, la piràmide és una cosa relativament fàcil de pensar. Primer fas un quadrat amb una tomba, després li poses una altra tomba al cim, després li poses una altra tomba al cim i ja tens la piràmide assecada. I a partir d'aquí la fas piramidal i ja tens la piràmide que tothom va a fer-se fotos i selfies. Per tant, no hi ha una constància de que és possible, si es va fer, no hi ha cap constància arqueològica.